Durant el cap de setmana, la gent ha seguit anant en massa a comprar als supermercats. Han estat alguns dels espais més concorreguts, contrastant amb els carrers pràcticament buits. Malgrat la crida a la calma del govern i dels responsables de les grans superfícies, que asseguren que el subministrament està garantit, els rebostos se segueixen emplenant a marxes forçades. Hi ha, però, qui segueix fent les compres habituals, com en Francesc. Pues ara vinc a buscar aigua, a buscar quatre d'això d'espinacs i pràcticament res més, perquè jo no crec que s'acabi el món i no crec que tanquin ni d'això. Jo suposo que un lloc o altre podrem anar a buscar menjar. Dic jo, no ho sé, potser sí que ho tancaran, però jo diria que almenys de gana no tindrem que morir. Tots els supermercats estan quasi ben mig buits, no hi ha res, la gent s'ha tornat, bueno, no sé, s'ha tornat una mica... Jo crec que això al temps de la guerra no passava i bé es menjava. Els bars i restaurants, en canvi, estan tancats des de divendres. Des del territori ho segueixen amb preocupació per l'impacte que pot tenir el sector de l'hostaleria. Gràcia no es fa, però... Si no hi ha més remei, és una mida excepcional per un temps excepcional i nosaltres hem d'assumir les conseqüències, que en molts casos seran molt dures. Tot això ha estat d'un divendres a un dissabte, tothom amb les neveres plenes disposats a vendre producte. Què passa amb els aliments que tenim magatzemats i tot això? Es comprometen a seguir les instruccions, però tenen una sensació d'incertesa, de neguit davant d'una situació que no han viscut mai. Estan preocupats també pels empleats del sector. Demanen una resposta, un ajut i el recolzament del govern.